L'odi de la Guàrdia Civil cap a Catalunya no coneix fronteres. Dic això perquè fa només un parell de dies hem sabut que un ciutadà belga d'origen flamenc va ser vexat i escarnit per agents d'aquest cos pel fet de parlar en llengua catalana a l'aeroport del Prat. Malalt de càncer, aquest bon home va ser humiliat pels agents en les conseqüències de la seva dramàtica malaltia. Aquesta actitud d'una vilesa extraordinària encara ara és hora que sigui condemnada amb la rotunditat que es mereix per part dels principals dirigents polítics dels partits nominalment dits independentistes amb representació parlamentària. Personalment, de totes maneres, no em sorprèn l'actitud dels membres de la Guàrdia Civil, perquè és una institució que acumula una història sinistra i tèrbola. Perquè no podem oblidar que aquest cos va ser qui va impulsar, entre d'altres, uns esquadrons de la mort, com eren els GAL, que assassinaven i enterraven en calç viva a independentistes, en aquell cas bascos. Però aquesta institució no podrà ser expulsada de Catalunya fins que fundem l'estat català independent. Ara bé, mentrestant, tenim l'obligació patriòtica i també ho hem de fer per dignitat nacional, mostrar la nostra aversió i el nostre menyspreu cap a tots aquells dels seus membres d'aquest cos que es comportin com a vulgars i com a simples colonitzadors.